Hola, en aquest vídeo veurem com crear una entrada en Portal.edu. Una vegada tenim sessió iniciada en el Portal.edu i estem en un lloc en el qual tenim permisos, com a mínim, per a crear entrades, veurem que en la part de dalt tenim la barra d'administració del WordPress, on hi ha tres menús importants. El primer és els meus llocs, on tenim accés a tots els llocs on tenim permís d'edició. El segon és el menú del nostre lloc, del lloc en el qual estem actualment, i el tercer és el menú afegeix. Doncs, a veure, per afegir una entrada hem d'anar al tauler. Anem al menú del nostre lloc i fem clic en el tauler. Una vegada estem en el tauler, així ens apareix el menú del tauler on ens apareixen totes les coses que podem fer. Una de les opcions dels menús és entrades, passant per damunt o fent clic, podem afegir una entrada i ja tindríem en el tauler l'editor d'entrades del WordPress. També podem accedir d'una forma més ràpida per afegir una entrada des de la barra d'administració del WordPress, el menú afegeix, li diem entrada. És el mateix. Són dues formes diferents d'arribar al mateix lloc. I aquí tenim l'editor. És un editor típic d'HTML, així posaríem el títol de l'entrada. I així començaríem a escriure. Val? És un editor dels típics en el qual pots veure com queda. Val? I així tenim diferents opcions, per exemple, per posar en negreta, cursiva, per a fer llistes. Podríem fer una llista per a crear un enllaç, per exemple, si tenim una URL copiada en el porta-retalls, doncs podem crear un enllaç en este botonet d'ací, peguem la URL i enter. O d'una forma més fàcil, només amb el teclat, Ctrl+K, Ctrl+V i enter. Ja tindríem l'enllaç creat. També podem donar-li capçaleres. I en aquesta pestanyeta d'ací podem veure el codi HTML que va generant. Val? I en la pestanyeta visual podem veure com quedarà el text. Una vegada que tenim l'entrada acabada i ja tal conforme la volem publicar, ens hem de fixar en este rectangle d'ací, que és el rectangle de publicació. Val? Així tenim diversos botonets. Val? El primer és un botonet, el segon és un botonet per a previsualitzar l'entrada com quedarà vista des de fora. Val? Quan punxem en este botó, s'obre una pestanya nova i podrem veure l'entrada com està quedant. Val? Però no està publicada, simplement és una previsualització. Si vos fixeu en la URL, així també vos dirà una URL estranya i a més diu que és una preview. Podem tancar aquesta pestanya i tornem a l'entrada anterior. L'altre botonet és el que diu Desa. Serveix per a guardar l'entrada o per anar guardant els canvis sense publicar. Cada vegada que jo li doni a Desa, se guarden els canvis i l'entrada la tindré, no estarà publicada, no serà visible, però la tindré en un llistat on estan totes les entrades. Si punxo així, podré veure el llistat amb totes les entrades. Esta és la que estic editant jo ara. Val? Quan punxe damunt d'ella, aniria una altra vegada a l'editor. Després, així tenim un paràmetre que és l'estat en el qual està l'entrada. Podem deixar-la en estat esborrany o públic, però també podem deixar-la en estat pendent de revisió. Val? De moment nosaltres només gastarem l'estat d'esborrany o públic, o sigui que això no ho tenim que tocar. El següent paràmetre que n'hi ha és la visibilitat. Val? Les entrades, quan estiguen publicades, poden tindre diferents tipus de visibilitats. Val? Poden ser públiques, de manera que les veurà qualsevol persona que tinga la URL, poden ser protegida amb una contrasenya. Aleshores, així podem posar-hi la contrasenya que nosaltres vulguem i per a poder visualitzar l'entrada se necessitarà saber la contrasenya. I poden ser privada. Privada significa que només veuran l'entrada les persones que hagin iniciat sessió i que tinguen permís de visualitzar
les entrades privades. Sense iniciar sessió no se podrà veure l'entrada. En principi tampoc tenim que tocar massa coses i deixar-lo sempre en visibilitat pública. Després, esta part d'ací de revisions, la primera vegada no apareix perquè fins que no es publica l'entrada no té cap revisió, però com jo per a fer el vídeo he estat publicant i despublicant l'entrada, doncs ara a mi m'apareix ja que tinc 4 revisions d'esta mateixa entrada. Puc donar-li a explorar i recuperar versions anteriors publicades, o sigui que se poden anar fent canvis sense por perquè després sempre puc recuperar versions anteriors. I per últim, tinc un paràmetre per a indicar el moment de la publicació de l'entrada. Normalment, així posarà publicar immediatament. Quan jo creo una entrada nova, així este paràmetre està com a publicar immediatament. Això vol dir que en el moment que jo li doni al botonet de publicar, l'entrada se publicarà i serà visible. Però se pot editar i se pot canviar el moment de publicació. És a dir, se pot programar la publicació de les entrades. Com jo aquesta entrada ja l'havia publicat i despublicat diverses vegades, així m'és l'última data en la qual ha sigut publicada. Però se pot canviar en edita i programaria la publicació. Val? Per últim tenim un botó per a esborrar l'entrada, moure la papelera i el més important, el de publicar. A partir del moment que li doni a publicar, si ahí tenim que la visibilitat serà pública i que està publicada ja o que es publiqui immediatament, doncs serà en aquest moment en el que apareixerà l'hora de publicació. L'hora de publicació també se pot canviar a posteriori. Ara ja tinc l'entrada publicada. On es veu aquesta entrada? Doncs depèn de com estiga configurat el lloc. En principi, les entrades es publiquen directament en una pàgina que s'anomena el blog, on estarien publicades totes les entrades. Però així, en Portaledu, el lloc es pot configurar per a que no es mostre la pàgina de blog i que es mostren com a pàgina d'inici del lloc diferents pàgines que n'hi han creades. Aleshores, què significa? Que és possible que publiquem una entrada, que tinguem enllaç públic, este és l'enllaç i el podem passar, però que quan la gent navegue per el nostre lloc web que no siga visible, que no la troben. De manera que, per a que les entrades siguin visibles en algun lloc i que la gent pugui veure-les com a novetats o les pugui veure en un llistat, han d'estar en una pàgina. En el cas d'este lloc, n'hi ha pàgines on es mostren totes les entrades que pertanyen a determinades categories. Val? I això de les categories ho tenim més a baix. Concretament, així tenim un altre rectangle que diu categories. M'he saltat estos dos rectangles, els d'idiomes i el de traduccions salt, perquè els veurem en un altre vídeo. Però este sí que vull que el mirem ara per a publicar entrades. En principi, si no li donem cap categoria, quan publiquem, se fica en una categoria que s'anomena sin categoria. En aquest lloc web, en la pàgina web del Cefire de Castelló, les entrades que no tenen cap categoria o tenen la categoria sin categoria no apareixen publicades en cap lloc, en cap pàgina. En canvi, sí que apareixen publicades en una pàgina totes les entrades que tenen la categoria reptes. Aleshores, si jo l'entrada que estic fent és un repte i vull que aparega a la pàgina reptes, doncs li posaré la categoria reptes. De manera que, ara que jo li he canviat la categoria, hauria de tornar-la a publicar i com ja està publicada, doncs ara el botonet ha canviat i diu el que diu és actualitzar, doncs li donaria actualitzar, seria com guardar els canvis, quin canvi? El canvi de categoria que he fet, i ja tindríem l'entrada publicada en la categoria reptes. De manera que, si jo vaig a visitar el lloc, així, en Cefire de Castelló, visita el web, tinc la pàgina de Cefire de Castelló. Bueno, pues així en este menú n'hi ha una pagineta, recursos i experiències, reptes, on estan publicades. Així hi ha una xicoteta explicació i després a partir d'ací estan publicades totes les entrades. Fixeu-vos, esta és la que acabé de publicar jo ara mateix i li he ficat la categoria reptes. Doncs si torne al tauler del Cefire de Castelló i torno una altra vegada a la part d'entrades, en lloc d'afegir ara li dic totes les entrades, puc veure l'entrada que tinc així publicada i puc tornar-la a editar i canviar-li la categoria. Bé, doncs, fins ací tindríem les qüestions bàsiques sobre la publicació d'entrades. En resum, per a publicar
una nova entrada hem d'anar a la barra d'administració del WordPress i afegir entrada. Una vegada arribem a afegir entrada, tindrem que posar un títol a l'entrada i escriure un text. Val? Podem editar el text amb l'editor de text amb totes les opcions que tenim ací. I una vegada tenim el text editat, podem afegir mèdia, que he dit que veurem en un altre vídeo, i una vegada tenim l'entrada acabada, podem incloure-la dins d'una categoria i finalment podem publicar-la amb el botó de publicar o actualitzar si ja estàvem editant una entrada que ja estava publicada. En propers vídeos veurem com inserir un mèdia en una entrada, fer traduccions d'una mateixa entrada i posar etiquetes en una entrada i la seva utilitat.